torna Fan de Carpeta i li tornem a donar la benvinguda. Avui anem a sac al gran Esteve Rovira. Esteve, què tal, com estàs? Hola, què tal? Bé, estem bé, mira, treballant a tope. Però molt bé. Això és bona senyal i més en els temps que corren. Esteve, va ser l'últim entrevistat del 2020. Ets la primera persona de la qual som fans de Carpeta el 2021 i tot té un motiu i una explicació. Va quedar un missatge pendent sorpresa per a tu. No sé si tu podies imaginar això. Doncs no, la veritat és que no. Doncs et confirmo que és un missatge molt important, un missatge molt positiu i mira, no et faig esperar més. Aquest és un missatge sorpresa per a l'Esteve Rovira de part de... Bon dia, Esteve. Bon dia. El Jaume, que sempre ve al darrere parlant-me tot el seu entusiasme, explicant-me com viu la telenovela diàriament perquè n'és un fan absolut, m'ha dit que et volia fer, no sé si un petit vídeo o un homenatge. I aprofite això, perquè m'ha demanat unes paraules, per donar-te les gràcies. Per donar-te les gràcies a tu i a tot l'equip, perquè, ja ho sabeu, hem passat un any bastant fotut, o molt fotut. Com tothom, però nosaltres pot ser una miqueta més. En un moment determinat ens havíem quedat sense telenovela i sense la possibilitat de continuar-la. I gràcies sobretot al vostre esforç, això s'ha mantingut. I com que no tinc mai l'oportunitat de dir les coses clares, i molta gent diu és que el director que està allà a dalt i no sé què, no és ni dalt, ni baix, ni hòsties, i em perdó. Vull donar-vos a tots les gràcies. Feu una gran telenovela, feu una gran història, diàriament sou una alegria per tots nosaltres, sense, com si fos a dir, la TV3, la tele, no seria ni TV3 ni tele, seria una altra cosa. No us canseu, bonics, mantingueu-vos i estic encantadíssim de treballar amb vosaltres. Esteve, ni més ni menys, clar, és que volíem veure la teva reacció. Vicent Sanchis, el director de TV3. Volem escoltar la teva resposta. És que has donat un pas més. És que de veritat no em podia imaginar de cap de les maneres això. I em va sorprendre l'altra vegada amb els companys, però sentir aquestes paraules del Vicenç, hòstia, a tot l'equip ens omplen d'orgull perquè, home, és el director de la cadena, és també gràcies a ell per apostar per la ficció i per seguir apostant per la ficció malgrat els moments que hem passat, no? Però també li agraeixo molt que agraeixi ell l'esforç a tot l'equip, de tota la gent que formem part de les sèries del migdia, ja no aquestes, sinó totes les que portem a la història de televisió de Catalunya, no? I especialment el Com si fos ahir, que és la que tenim ara, que ha estat en perill en alguns moments, no? Aleshores, Vicenç, dir-li que moltes gràcies per les seves paraules, que ho faré arribar a tot l'equip i que bueno, és que no m'ho esperava de cap de les maneres. És entranyable el Vicenç i és un tio treballador de mena. T'ho juro que ara sí que m'has deixat, si abans l'altre dia em vas deixar de pasta de boniato amb la Sònia, sobretot, això no m'ho podia esperar de cap de les maneres. Crec que la teva reacció és molt gràfica perquè sí, literalment Esteve Rovira és titular, l'Esteve Rovira literalment s'ha quedat sense paraules i fruit de la felicitat que entenc que et reporten a aquestes paraules. Esteve, així que des d'aquí també jo li vull donar gràcies per participar al Vicent Sanchis, al director de TV3, que queda palès que li dona el valor i la importància que té un contingut com si fos ahir. I res, jo content. Ara ja hem complit amb la missió al 100%. Quedava un missatge que tot just va arribar després de l'emissió del programa i, Esteve, això ho hem de fer perquè tant el Vicent com tu mereixíeu que us poséssim en contacte i que els dos rebéssiu les paraules un de l'altre. Doncs, de veritat, Jaume, t'ho agraeixo moltíssim, perquè a més el dia a dia, sobretot el seu, no ens veiem mai, perquè estem en edificis diferents i rebre aquest missatge cap a tot l'equip per part seva és un honor, de veritat. Gràcies a tu, perquè és que ho aconsegueixes tot allò que et proposes. És que, Déu-n'hi-do, de veritat, moltes gràcies. I gràcies al Vicenç per les paraules. I per portar la tele tal com la porta i per treballar tan dur a favor de la televisió pública també, que no és fàcil en aquests moments. És a dir, gràcies a tots, de veritat. Doncs nosaltres contents, Esteve, l'equip de Fan de Carpeta, el Jordi i jo, per dir missió complida, però no t'escapes, perquè aprofitant la felicitat
t'he de dir, t'he de demanar, com sempre, i més arrencant aquest fan de carpeta, el primer del 2021, si ens pots fer algun spoiler del que ens espera per davant, perquè Déu-n'hi-do com ha tornat després de les festes com si fos ahir. La cosa no pot estar més revolucionada. Esteve, un petit abans? Home, no et faré un spoiler, tu mateix és una paraula maleïda, no te'l puc fer de cap de les maneres. El que sí et diré que estem a l'inici de la temporada i que anirem forts en les properes 2 setmanes i sobretot avisar que en els fans de la muntanya que han d'anar molt en compte quan van a la muntanya perquè allà passen coses a vegades, no? I aquí tindrem alguns personatges compromesos en aquest aspecte vorejant potser la tragèdia i tot. Sí, han patit amb el Gabriel per la muntanya. M'estàs dient que tornarem a patir per una excursió a la muntanya? Tornarem a patir amb la muntanya i no té per què ser amb el Gabriel, tampoc, Hi ha alguns personatges més que veureu que agafen afició i atenció amb la muntanya. Simplement això, no? I que com la vida ara tens el que tens i ets feliç i d'aquí un minut pots no ser-ho tant, no? Aleshores, aquest és una mica el missatge i també agafar les coses amb coratge i amb ganes, no? No puc dir res més, perquè si no seria avançar molt. Això em quant a una de les trames, però és que totes estan a 1000, amb la qual crec que hi ha emoció assegurada durant mesos. Però apuntem aquesta exclusiva i aquesta confirmació per part de l'Esteve Rovira. Tornarem a patir la muntanya, no estem parlant necessàriament del Gabriel, que ja vam patir-hi, sinó que durant els pròxims capítols tornem a la muntanya, tornarem a patir i entenc que és allò que ens mantém l'angoixa entre la vida i la mort. Tornarem a la muntanya i paral·lelament anirem de casament, tot això es barrejarà també i tela marinera, de veritat. Mira, ara mateix estic pensant que el millor seria que jo deixés aquesta sèrie perquè estic començant a patir també ja. I no pot ser. No, tenim grans trames i gran protagonisme amb la muntanya una altra vegada, però també amb un casament. Retrobaments familiars també molt intensos, tindrem ben aviat. Personatges que ens deixen, però personatges nous que entren. Això és l'inici de la temporada. I ja que ens faràs patir la muntanya, ens compensaràs amb que patim una mica menys per la Gemma? D'entrada t'haig de dir que ens fan patir més els guionistes, no pas jo. Ja. Però tu, com ets el portaveu, sempre t'ho faig pagar tu. La Sònia, la directora, més els altres directors, tot i que opinem, no? Fem allò que ens mana els guionistes una mica, no? Jo crec que tenim una arrencada carregada d'emocions, bàsicament. No tenen per què ser tot dramàtic, no? Però sí, se'ns apropa uns moments complicats per alguns personatges i d'altres de felicitat per d'altres. I sobretot el que et deia, algun retrobament que no esperem i donarà, crec que, molt de joc. També tindrem una trama molt xula amb aquest germà que tan bé interpreta el Quim Llisorgas, l'Héctor. Sí, tindrem una trama molt xula, molt tendra també amb aquest personatge. La relació que tenen aquests dos germans és molt maca i això ha de seguir endavant també, no? Hem d'aprofundir-la, no? Bé, jo crec que tenim gasolina per Jo tinc una aposta, però me la callaré, em cuso la boca, perquè clar, per aquí també hi ha un tercer element important, que és el Roger Coma, l'Ivan. Sí, clar, forma part d'aquest trio. El personatge de l'Ivan amb la seva parella i el germà. El germà que no té pèls a la llengua, tampoc. No. Però bé, fins aquí, escolta'm, no et vull posar més entre l'espasa i la paret, Esteve Rovira. Tu dius que aneu forts, que les pròximes setmanes, atenció, però jo crec que aneu forts, ja heu començat forts des del capítol de després de les festes de Nadal i nosaltres, gràcies a tu, avui també hem pogut començar molt forts aquesta nova etapa a l'any 2021 del Fan de Carpeta. Així que moltíssimes gràcies, Esteve, i també una abraçada molt forta. Moltes gràcies a vosaltres, de veritat, ha sigut una gran sorpresa i endavant, sempre endavant. Cuida't molt, Esteve, gràcies. Adéu. I amb aquesta força, amb aquesta energia de l'Esteve Rovira, que això és la intro del programa, no hem tirat ni careta, però és que volíem començar amb molta contundència. Benvinguts a Fan de Carpeta, gràcies a tots
pel carinyo, per l'afecte, per l'amor que heu manifestat a les xarxes socials preguntant què passa amb Fan de Carpeta? Tornarà o no tornarà Fan de Carpeta? Doncs us podem confirmar avui i així que, si vosaltres ho voleu, Fan de Carpeta us acompanyarà cada dissabte, els dissabtes, atenció, apunteu a l'agenda, els dissabtes últims de mes. Per tant, avui és l'últim dissabte del mes de gener i així successivament. Tots els últims dissabtes, els dissabtes, bueno, és que ho estic dient 1000 vegades, però l'últim dissabte de cada mes, Fan de Carpeta. Avui tindrem, més com si fos ahir, tindrem tips i un primer convidat de luxe que no us puc revelar la seva identitat perquè, atenció, ho farà ell. Així que només ens queda dir, benvinguts, comença Fan de Carpeta. Ramon Peris Marc, benvingut. Què tal, com estàs, aquest home que tenim aquí al costat? Moltes gràcies. Benvinguts. Ramon Peris Marc és un home que té una vida, que té una realitat que de seguida explicarem, però és una persona, o millor dit, un personatge que forma part de totes les nostres vides. De moment, Ramon, no ho diguem, i si et sembla, et vull proposar un joc. Jo dono 3 pistes sobre aquest personatge i després tu en dones 3 més. I a veure si la gent des de casa, ara mateix connectada a YouTube, ho encerta. Et sembla? Molt bé. Doncs mira, jo diré que avui m'he posat així una mica teenager perquè vas marcar una època de la meva vida, això de caputxa. També et diria que el teu personatge va ser visionari totalment perquè ell, diguéssim que es va avançar tot això de la missatgeria instantània que ara avui en dia coneixeríem com WhatsApp. I la meva tercera pista és que durant una època de la teua vida, el teu color, sens dubte, va ser el groc. Cert. Sí. Ara et toca a tu. Bé, era groc i un altre color, el negre, perquè estava inspirat en els colors dels taxis de Barcelona. El nom és estava tret d'un carrer molt típic de Barcelona, el nom del personatge. Això no ho sabia. Sí, era un carrer que la gent anava sovint a menjar xocolata, a berenar. És una part del nom del carrer, no? Sí, perquè vam abreujar pensant i després doncs que repetir el seu nom dins de les paraules. Era com el prefix, podríem dir així. Sí, és com feien els barrufets, que deien barrufa l'olla, doncs el prefix l'anava incorporant dins de les paraules. Escolta'm, Ramon, jo crec que amb aquestes 6 pistes la gent que... I a més anava amb els ulls tapats. Aquesta és definitiva, perquè tota aquesta gent que ens has marcat, que tu i el teu personatge ens han marcat la nostra infantesa, ja ho dic, potser ja comencen a descobrir qui és el personatge. Si et sembla, Ramon, descobrim-ho, comprovem quin era l'alter ego del Ramon Peris Marc. Molt bé. Aquest Petrimapa està malament. No ho entenc. L'Anets me'l va donar amb les Petri indicacions exactes per arribar al Petri Pol Nord. El Magazero m'ha canviat el Petrimapa. Així no podré trobar mai a la noia i poder-li donar les vostres Petricartes. Vaja. No t'apuntis al subarte. Uau! El gran Petri, el Ramon Peris Marc, que era qui li donava vida al Petri del Club Super 3, que de fet, Ramon, t'anava a dir per això. Quin és dels dos? Quin és dels dos, el Petri o el Megazero? Perquè crec que la veu del Megazero també era bastant responsabilitat teua. Sí, també feia la veu del Megazero, sí. Ho fèiem pensa que això vam començar l'any 91. L'any 91 el croma era com un avanç tecnològic i també tècnicament era molt analògic tot el que teníem. Per tant, fèiem el que podíem i els efectes eren molt eren poc tècnics. Ara segurament hi haurien més efectes. Però estem molt contents dels resultats que
que obteníem. Home, Déu-n'hi-do, Ramon, si em permets, és que clar, estem parlant del Super 3, que ara han passat ja des del 91, estem... de fet, enguany es compleixen 30 anys, ara parlarem de tot això, però clar, el Club Super 3 és el club infantil més gran d'Europa, arribat ja al 1,5 milió de socis, que això es diu ràpid, per davant de clubs amb molts socis al nostre país, com per exemple el RAC, o fins i tot supera el Barça. Què significa haver format part d'això, Ramon? Bueno, significava primer una gran satisfacció, perquè érem un equip, O sigui, a mi m'està bé quan em parleu de que jo representava un personatge, però érem l'equip d'actors, hi havia la Montse Puga, hi havia la Victòria Pagès, hi havia els directors, hi havia els guionistes, va haver-hi una comunió de talent que va fer que el Super 3 tingués l'empenta que va tenir, no? Pocs egos i molt d'equip. I molt d'equip, sens dubte. Suposo que és una de les claus per a que una cosa funcioni tant i tan bé. Ramon, tu recordes aquella cançó com feia allò de Super 3, més que res... Com? Clubi, faxi, mati, petri, piromàtic, flacinets, no t'hi bufi, topi, fiu. Sí. Clar, és que hi ha aquesta part que és com un trabalengües, no arribo, però veig que la memòria, escolta'm, la conserves a la perfecció. Bueno, la cultivo i a més la canto, de tant en tant canto. Hi ha cançons molt bones del Super 3. M'agradaria que als anys i anys es cantés més, però no hem tingut... Però Déu-n'hi-do, Ramon, perquè jo crec que el cumpleaños feliç a Catalunya ha mort perquè l'anys i anys està a la pole position. O sigui, a casa meva, sempre que hi ha un cumpleaños, que hi ha un aniversari, anys i anys per molts anys... És que el cumpleaños ja no arribem ni a plantejar-lo. Sí, però hem d'apretar més encara, perquè hi ha molts llocs que hi ha aquesta part del català que hem de fer més esforç. Nosaltres vam ser pioners també amb això, no? Amb els bolos de drac, amb l'Arare, que eren part també i he dit a l'equip que teníem, però el recolzament que teníem, el suport de darrere dels dibuixos era molt important. Era una qualitat extraordinària. I el Doraemon. I clar, és que ara em venen un munt de sèries que formaven totes part del pack del Super 3, que era el club, que era el programa, i entre sketch i sketch, presentació i presentació de les vostres, hi havia sèries de moltíssima qualitat. Recordo haver llegit alguna entrevista on tu comentaves que, per exemple, Bola de Drac us havia ajudat moltíssim. Bueno, és que Bola de Drac és un... Sempre ho he explicat, això. Em vaig anar a moltes escoles perquè hi havia molts detractors de Bola de Drac. Perquè Bola de Drac és molt violenta. Si tu veus un capítol no saps ben bé què passa. Però sempre explicava que estava inspirada en una llegenda budista del rei Mono. Llavors tenia uns valors humans molt importants, no? I la gent que veia un sol capítol només veia potser un capítol de lluita i deia això és molt violent. Però en canvi tot el trasfons era molt interessant i jo penso que fins i tot, molt educatiu. Per això, a veure, a la gent i al públic, als oients, no els pots enganyar. Si hi ha tanta gent que els agrada, és per alguna cosa. Ramon, podríem dir que l'evidència, la gran demostració d'aquest èxit, l'olim d'aquest triomf, seria la festa dels súpers, perquè recordem, ara malauradament per tota la pandèmia i tot el tema del coronavirus, entenc que no es podrà celebrar, per exemple, enguany el 2021, però tothom té, de fet tenim aquestes imatges, tothom té al cap aquell estadi de Montjuïc ple de gom a gom. Mira, és que això és impressionant. Per a contar-ho s'ha de viure. Sí. De fet, a nosaltres mateixos ens va impressionar quan pujava tanta gent a l'estadi. Per això cada any havíem de buscar noves fórmules, perquè vam començar amb un escenari petit en un costat, el vam haver d'anar ampliant, posar-lo després tapant-lo ja perquè poguéssim fer l'espectacle, després girant-lo, posant-lo enmig de l'espectacle, i fins que vam agafar les 50.000 localitats de l'estadi repetint l'espectacle, 3 vegades, o 4. Ara veiem, estem parlant, comentant totes les cares més amables, perquè evidentment és el que ens ha portat aquí i hi ha el protagonista d'avui amb la teva entrevista, però hi ha alguna part dura de tota aquesta història? Per exemple, imagino que enmig de tot l'èxit, quan esteu a la cresta de la ola, eren moltes hores de gravació? Sí, però jo t'haig de dir que això que ara em dius, hi ha algun moment dur? No, hi ha moltes hores de treball, però... No? Per tant, això sí que és un titular també, no hi ha...
per mi no, jo no et sabria dir, tot i que hi havia, a la festa als súpers podíem treballar 16 hores seguides, dormíem un moment, però la il·lusió, quan veies els nens com s'ho passaven, no? Com gaudien, jo penso que se te n'anaven tots els mals. No? I amb el programa també podíem gravar hores i hores, no passava res. Jo no tinc cap record de dir, així que diguessis, hi ha algun moment que ho has passat malament? No. Doncs m'encanta perquè això també diu molt del projecte, del que va significar i com es va fer. Tu abans deies, parlaves, sobretot destacaves la pinya, l'equip, no? El treball conjunt que ho va fer possible. Ho deies també al principi de l'entrevista, 1991 és quan naix el Club Super 3 a Catalunya. Just estem al 2021, 30 anys. Recordo que us feien entrevistes pels 25, ja estem als 30 anys, que són 3 dècades les que han passat des de la seva creació. I ara que estan tan de moda els reencuentros, que si el reencuentro d'Operació Triunfo, que si el reencuentro de Física o Química, donant-nos una exclusiva. TV3 s'ha plantejat o es plantejarà reunir en un programa especial, en un programa d'homenatge a aquells grans personatges que ens van robar el cor? No sé. Ho parlem cada aniversari. Això sempre ho volem fer. Hi ha molts projectes, però actualment, ho sento, Jaume, però és així. No hi ha, a part de la Covid, que ens té a tots que no podem ni gravar, què vols que fem? Vull dir, serà una cosa molt audiovisual, però no ens podem ni trobar, no ens podem tocar, no ens podem abraçar. És que és una mica trist, però ho hem de deixar per més endavant. Jo també penso que si no és el 30, pot ser el 33, no? El 34 aniversari. Pot ser qualsevol, no? En homenatge, per exemple, un dels canals que es va emetre el Super 3, el canal 33. Mira, ens estaria molt ben trobat. Seria el 30. Digues, perdona. No, dic que seria el 33è aniversari pel canal 33, potser sí, a veure si ho podem fer. De fet, ens vam trobar els 25 anys al Palau Robert, a l'exposició, i va ser molt maco i molt emotiu, amb els antics directors. Va ser un moment molt, molt maco. Per això doncs, Ramon, tu deies que ara la situació és complicada, hi ha molts hàndicaps, però deies a nivell audiovisual, i jo també et dic, a nivell virtual es poden fer moltes coses. I jo crec que, gràcies a tot el que vas fer tu i tot l'equip, però avui, una mica representat per tu en aquesta entrevista Fan de Carpeta, et mereixes mínim un regal i mínim que et donem les gràcies. I mira, precisament nosaltres ho hem volgut fer a través del format audiovisual, a través de les possibilitats virtuals. Així que això que veuràs a continuació és per tu. Moltes gràcies. Hola, què tal? Hola, Jaume. Hola, Ramon. Doncs a veure, com puc resumir la meva relació amb tu? Mira, no sé per què, potser perquè són les eleccions del Barça. He recordat quan vam fer aquesta gravació amb l'equip del Barça per una marató de TV3, amb el Víctor Bahía, el Ronaldo, l'Ivan, el Sergi. Curiós, d'això fa relativament poc abans d'ahir. I després què dir de totes les estones així que vam compartir tornant a casa, que moltes vegades anàvem amb el cotxe, i vam riure molt. Estic aquí rodant una cosa i m'he escapat per fer-te un àudio que sé que t'entrevisten i res, per donar-te un petó, una abraçada virtual, un atxutxon, i dir-te que estic encantada d'haver compartit els inicis de la meva carrera amb el Super 3 amb tu i que et portaré el cor tota la vida, a tu, al Super 3, a TV3 i a tothom. Mira, encara el tinc. Super mal rotllo, suposo que es veurà al revés. És el premi al super mal rotllo, que encara el conservo. Molts petons, Ramon. T'estimo. Per tant, us envio una abraçada virtual i molts petons per tu, Jaume, i per tu, Ramon. Això ha sigut un regal extraordinari, Perquè ens hem vist, ens vam veure en el 25è aniversari, però des d'aquell fa 5 anys que no ens hem vist, no? I jo també tinc molt bon record amb elles, i des d'aquí també, ja ho vam dir, per mi és un moment de la vida que ha sigut especial i hem compartit un inici de programa, un projecte, perquè era un projecte. En aquell moment ningú sabia què passaria.
amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i va sortir molt bé. Bueno, encara funciona. Encara funciona. Mira, mentrestant les coses no milloren, han fet aquí el petit reencuentro. M'alegro de la cara que has posat, perquè la cara és l'espejo de l'alma. I des d'aquí, gràcies a l'Anna, a la Victòria i a la Montse, que són 3 dones imparables, que, per exemple, la Victòria estava enmig d'un rodatge, la Montse està a l'Almeria Teatre amb Deliria 2, o sigui que no paren. I ara t'he de demanar un petit favor. Sembla que ara em vulgui cobrar el regal, però no és això, Ramon, no és això. Però resulta que aquí hi ha una altra persona que fa possible aquest programa, que és el realitzador, és el Jordi, i ell sempre surt al final, però avui ha de sortir en aquesta entrevista. Jordi, per favor, entra al que és el teu piset. Ara t'explico per què, Ramon, mentre el Jordi s'introdueix a la trucada. Mira'l, que ràpid. Jordi Lepuz és el realitzador del programa. Ramon és un gran actor del nostre país que ha donat vida, per exemple, al Petri. I jo volia, clar, dic, saps què passa? Que el cumpleaños, l'aniversari del Jordi, és precisament aquest cap de setmana, i dic, ja que tenim a una de les persones que ha felicitat millor a milions i milions de xiquets del nostre país, dic, escolta, que el felicite el Petri, el Ramon Peris Mar. Jordi, Petri, felicitats. Petri per molts anys, i anys, per molts anys. Moltes gràcies de part de tots dos, del Jordi i de servidor, per haver-nos fet tan feliços i per seguir lluitant per aquesta felicitat dels xiquets de Catalunya. Una abraçada molt forta i nosaltres seguim endavant ara, com sempre, amb Com si fos ahir. Que no, m'acabo de recordar el primer dia que... Ui. Ui, sí, ja ho pots ben dir. La boda del Miquel i la Noe. Quin moment, Quin moment. Recordo que jo em sentia fatal, com una merda, perquè em sentia lletja i vella. Sí. I jo em vaig aprofitar de tu. No, jo em vaig aprofitar de tu. Perquè tu em vas fer sentir guapa, atractiva, desitjable. Crec que sempre m'has fet sentir així. Avui tenim l'honor de saludar al gran Òscar Rabadán. Òscar, què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Jo no tan bé, perquè d'entrada ja disparo. Aquesta que hem vist ara mateix és l'última escena del Santi a Com si fos ahir? Teòricament és l'última que he rodat. Llavors, no sé si és l'última, mai es pot dir si és l'última, i és l'última de moment. Hasta aquí puedo leer, no? Sí. Jo, de moment, creu dits per una hipotètica tornada, perquè el Santi no ha mort, el Santi simplement marxa de casa de l'Eva, per tant, tot pot passar. Ens ho ha demostrat la sèrie, hi ha personatges que han marxat i han tornat. Sí, no. De fet, vull dir, jo encantadíssim de tornar, encantadíssim d'acabar també, perquè també jo ja sé que tot ha sigut com un regal, no?, en època de pandèmia, poder treballar, poder tirar endavant, després de que es parés la sèrie, a més, que es pogués continuar rodant. Tot això per mi ja ha sigut un regal de treballar en aquesta sèrie amb les persones que he treballat i això ja em sento molt afortunat. Que entri més gent, que som molts actors que necessitem treballar i necessitem en aquests moments treballar. I això és superimportant. Això em representa el que dius, perquè també el sector de la comunicació, de la tele, del periodisme, que hi hagi rotació és bona senyal i és una qüestió d'empatia perquè som molts companys, o sigui que com la roda vagi, com més gira millor. Sí. No. Quan més gira millor i la feina ja no hi ha feina, però ens hem de... A vegades hem de prendre'ns el relleu. Ens hem de donar el relleu, perdó, que seria el que ara tocaria. I endavant. Endavant amb la relació de l'Alícia amb el Pepo, que són els personatges, no, són els actors entre el Litus i la Eva. Escolta'm, era una de les preguntes que tinc apuntada al guió. Parla'm, evidentment, ets la persona real que respira l'Òscar Rabadán, però parla'm una miqueta com a Santi. Què t'agradaria que passés amb la nova parella de l'Eva i el Litus, amb aquesta segona oportunitat? I també et vull preguntar què t'agradaria que passés entre mare i filla, entre l'Eva i la Bichitu.
Entre l'Eva i la Bichito, jo no tinc una filla de 14 anys i la Bichito ja en té 18 i pico. Llavors, què m'agradaria que passés entre elles? M'agradaria que fossin còmplices de tota la resta de vida que els hi queda per endavant, però còmplices al màxim, que arribessin a una relació que realment ens sorprengués per la seva sinceritat i la seva sensibilitat i que fossin superproperes entre elles, que es complementessin molt bé. Que jo no puc pensar malament de la possibilitat de relació entre el Litus i la Eva, no? Perquè, a més, és que els dos els estimo molt com a actors i em semblaria fantàstic que la seva relació anés endavant. El Santi no té per què continuar o tornar d'una manera traumàtica per tallar cap relació, no? Santi, jo crec que també n'ha escrit per la Núria Furió i els guionistes, doncs ha transcendit, jo crec, a la pròpia relació amb l'Alícia, amb la Eva. Vull dir que no seria un retorn del Santi per trencar res, vaja. Doncs escolta'm, parlant de tot aquest últim conflicte, jo t'he de dir d'entrada, i vaig a dir-ho públicament, crec que en algun moment ho he dit a través d'Instagram, però el meu personatge favorit de la sèrie és l'Eva, l'Alícia González Lá, és el meu personatge favorit. Sí, ho has dit. Sí, ho tens apuntat, no? Però, Òscar, en aquest últim conflicte, crec que l'Eva hagués pogut fer molt millor les coses. I en aquest últim conflicte he sigut molt més Santi que Eva. I jo, també, el Santi també hagués pogut fer millor les coses. La veritat és que el Santi es va posar molt pesat, en un moment donat. Bé, se m'ha anat la cobertura o alguna cosa. Què ha passat? Perdó, estem aquí, Vale, ja està. Hola, Òscar. Sí, estem aquí. Molt bé. La veritat és que el Santi també hagués pogut. Ara? Hola? Estem en directe, Òscar. Tot bé, no? Val, sí. La veritat és que el Santi també hagués pogut fer les coses millor. Llavors, el Santi va acabar... S'ha convertit en una persona que, teòricament, no tenia cap malícia, no tenia cap problema, després de tots els problemes laborals que el van portar de ser arquitecte a ser patinador i observador de l'arquitectura de Barcelona mitjançant visites guiades. Que aquí va ser quan va començar tot, perquè recordem que l'Òscar Rabadán, el Santi, arriba a la sèrie perquè es fa amic del Miquel. I, de fet, acabes protagonitzant una escena superpotent al final de la primera temporada, que això estem parlant ja 2017-2018, ha passat molt temps. Clar, és que ha passat volant, Aquest últim any, a més, ens ha passat volant, a més. Aquest any últim ha sigut com fugaç. I ha sigut... Sí, el primer el Miquel, amb l'Eduard Farelo, que també un altre... A mi m'ha encantat treballar amb tots aquests actors fantàstics, que ja ens coneixíem, ja havien treballat junts, però a més ha sigut un plaer. I sí, és veritat, vaig entrar d'amic del Miquel i per casualitat ens vam conèixer a la boda, aquella boda fantàstica entre el Miquel i la Helena Gadel i la Noé, i va passar el que va passar. Totalment. Doncs avui penso molt en l'Alícia González Lá, evidentment per les trames que heu tingut conjuntament, però perquè en ple confinament li vaig fer una entrevista, et vaig demanar que li fessis un vídeo sorpresa, l'Òscar Rabadán sempre té un sí per resposta, i avui vull que recuperem junts al moment just després de que ella veiés el teu vídeo. Així és com va reaccionar l'Alícia González Lá. I amb l'Òscar ha sigut un regalàs, o sigui, tenia aquest nòvio, pedazo nòvio. Que a més és molt bo perquè també conec a la seva dona, i amb la seva dona havíem treballat abans. De fet, ens havíem fet un petó, havíem fet com de parella. Sí, amb la seva nòvia, amb la qual cosa el primer dia que ens tocava treballar junts, que va ser quan ens enrotllàvem a la boda del Miquel i la Noé, al final de la temporada. Sí, que teníem aquell moment al lavabo, no? Va ser boníssim, no sé si ho puc explicar això, però... no sé si puc explicar això.
Bueno, vam tenir aquell moment de... Estàs còmode, tu? Sí. Tu estàs còmode? Sí. Cap problema, vale. Molt bé, ens fem un petó, vale, perfecte. I tot bé? No sé, tens parlat amb la Cris? Sí, home, sí. I a més, ella m'ha dit, tú piensa que esos labios los besé yo primero. Això són paraules de la gran Cristina Plaza, que ho podem dir, no, Òscar, que és la teva parella. Sí, i tant, per què no? I ara et deixo respondre l'Alícia, perquè tot i que fa mesos d'aquest missatge, d'aquest moment, d'aquesta declaració, parla amb una vigència brutal que sembla que ho haguéssim gravat aquesta setmana, això. Sí, aviam, no és ni fàcil ni difícil trobar bons companys, però a vegades és difícil trobar química. I una química directa, sense anar més enllà de res, sinó de la generositat, que jo crec que li vaig dir això, que era una actriu molt generosa i que ho havia sigut, doncs és difícil. I amb ella ho hem trobat. I això va a favor de lo que seria la sèrie. Sí. M'encanta el moment en què parla amb la teva parella i li diu bueno, estos labios los besé yo primero, la gran Cristina Plazas, que aprofito per preguntar-te si em permets per ella, perquè ara mateix està triomfant al Nudo, a la sèrie El Nudo Antena 3, i no sé com es porta això de ser parella, tots dos, dedicats al mateix sector professional, i també et volia preguntar perquè és una actriu ara mateix a l'estat espanyol d'èxit en majúscules, i no t'ho pregunto per una qüestió de gènere, però com es conviu amb l'èxit de la teva parella? Jo crec que es conviu millor amb... El més difícil no és conviure ni amb l'èxit ni amb res. El més difícil és conviure amb l'agenda i amb el calendari. Tenim una filla en comú i tenim una vida en comú, llavors això és el més complicat. Els nostres egos, les nostres tonteries... L'altre dia vaig sentir a la tele que deien és complicado... Bueno, és igual, aquí li feia l'entrevista. És complicado tener una pareja actor o una pareja que los dos sean actores, no? En el meu cas no hi ha hagut cap problema. No en tenim cap de problema. Al contrari, no? Ens alimentem l'un de l'altre i perquè el primordial és l'amor i per damunt de tot. Doncs visca l'amor, visca la Cristina Plazas també, des d'aquí li enviem un petó molt fort. Visca. Mira, avui acaba d'arribar. Acaba d'arribar de Madrid, que està acabant de rodar Estoy Vivo. O sigui que la tens per casa, per tant, des d'aquí... L'han ressuscitat. Yep. Ho puc dir, això? Ai, no sé. Sí, aquí es pot dir tot, tu tranquil. A més, ara ella crec que no ens escolta, o sigui que perfecte. Corramos un tupido velo. I abans d'acomiadar-te, Òscar, vull que parlem, perquè ets un home, ara parlaves de les agendes, ets un home imparable, hem d'estar molt pendents de la tele, de les plataformes, La cocinera de Castamar, sí. I també vull que parlem, perquè ets un home de teatre, i per citar-ne alguna de les últimes que has fet, Perfectes desconeguts. Òscar Ramadan, on et podrem veure a partir d'ara, perquè et volem seguir gaudint? Sempre parlar hi ha la possibilitat, l'altre dia em van trucar per fer una cosa de teatre i estamos en ello perquè sí que és veritat que acabo d'acabar La cocinera de Castamar, que ha sigut una producció de Buen Día Estudios i A3 Media Sèries Antena 3 i ha sigut un regalasso en època de Covid. Ha sigut un regal fantàstic de fer un personatge com aquest que he fet... Ara ja m'ha crescut la barba perquè ja fa un mes que he deixat de rodar, no? Però ha sigut amb companys espectaculars com Roberto Enríquez, la Michelle Jenner, etc., el Jean Cruz, etc. La Fiorella Faltoiano, grande Fiorella Faltoiano, per favor. I ha sigut un plaer i una sorpresa per mi i una gran sort poder treballar d'agost a desembre, en aquesta època de Covid, amb molta cura, hem anat amb molt de cuidado, esquivant el punyetero Covid, que espero que s'acabi d'una vegada, i la qualitat de la sèrie que hem fet ha sigut molt bona, finalment, no? Vull dir que estem molt contents. S'han anat una altra vegada. Això. Estem aquí. I que la qualitat de la sèrie que hem acabat, que ara, de fet, s'estrena al febrer a la plataforma A3 Media Player, i després suposo que es passarà per Antena 3, però ha sigut un plaer gran, molt gran. Doncs apuntem aquest mes de febrer, que ja ho tenim aquí a tocar, en aquesta plataforma A3 Player, primer en Premium, després A3 Player, i espero que la passen
per la tele convencional i que tothom a la seva TDT la pugui veure. I ara entenc moltes coses. Òscar, a punt final, entenc que la nova barba del Santi, que de repente es va afaitar, va ser per la cocinera de Castamar. Sí. Algú m'ha dit, clar, portava aquestes grenyes, aquest pedazo de grenyes, que ara les porto aquí amb un noset i m'he tallat el cabell, perquè igual hi ha segona temporada de la cocinera de Castamar, que això no se sabrà fins d'aquí poquet, però tant de bo, perquè és fantàstica, però anar amb unes grenyes i sense barba, una cosa no compensa l'altra, saps què vull dir? Quan falta d'aquí, això compensa, saps? Però bé. T'entenc. Òscar, escolta'm, gràcies per tot, de veritat. Jo seguiré tocant fusta, posant candeles, creuant dits, perquè, de fet, en una de les entrevistes per Instagram vam dir que volíem que la Bichito, la Júlia, la gran Berta Castanyer, tornés a la sèrie i ha tornat, o sigui que jo ara seguiré resant per a que l'Òscar Rabadán torni a com si fos ahir. No et sento. Moltes gràcies per tot, gràcies per haver-nos fet feliços tantes i tantes tardes i també una abraçada molt forta. Òscar, cuida't moltíssim. Se m'ha dat la cobertura. M'escoltes? Però si tinc cobertura. Bueno. M'escoltes? Adéu. No em sent l'Òscar, no? No em sent. Ara! No, és que dic, escolta, estem en directe, però jo vull esperar a que em senti que gràcies per tot i que creuaré els dits perquè igual que va tornar la Berta Castanyer, pot tornar l'Òscar Rabadán. Òscar, gràcies per fer-nos feliços. Cuida't moltíssim. Guapo. Ànims. Gràcies a tu. Adéu. Merci per tot. Que l'Òscar és un encant. I nosaltres, després de Com si fos ahir, com no podia ser d'una altra manera, encara ens queda programa, però ara anem a pels tips, perquè avui parlem de comunicació. De seguida us presento a la següent protagonista. Tips para vivir mejor, para ser más felices. Y hablo en castellano porque hoy nuestra invitada es madrileña. Y antes de desvelar la identidad, quiero explicaros que dice ser fan. Bueno, aquí todos somos fans de Carpeta, obviamente, pero ella es fan de las hermanas Risa y Sonrisa. Y aparte también cree, nuestra invitada considera que uno debe divertirse con lo que hace, cosa que me encanta. Presentarla como nuestra invitada es... una cosa imposible, porque es, atención, comunicadora, formadora, colaboradora en medios de comunicación como, por ejemplo, Televisión Española, Cadena Ser Madrid Norte, maestra de ceremonias, fundadora del proyecto audiovisual de entrevistas Momentos y de Pruébate Magazine, licenciada en ADE, curso universitario de análisis del comportamiento no consciente, máster en PNL. Bueno, es que podría decir no sé cuántas miles de cosas, pero también, sobre todo, que no se me olvide, es actriz. Y tiene una escuela, una academia digital, de la cual hoy vamos a hablar también al final de la entrevista. Sin más preámbulos, es un honor, es felicidad recibir hoy en Fan de Carpeta, porque somos fans de Carpeta de Marina Stacio. Marina, ¿cómo estás? Súper contenta de estar aquí después de esta presentación, pues un poquito hinchada, ¿sabes? Como un globito. Muy contenta, Jaume, gracias. Pero Marina, me he dejado muchas cosas por el camino, ¿eh? No he leído ni la mitad de currículum, te lo digo. Bueno, es que soy un poquito hiperactiva, eso es lo que pasa. Y que bueno, ya tengo 36 años y uno va acumulando cosas y experiencias. Bueno, muchas experiencias en 36 años, pero me da la sensación que en este último año has acumulado muchos aprendizajes. Y precisamente queremos hablar de esto, Marina, porque hoy nos vienes a hablar de cómo nos ha afectado la pandemia en la comunicación y en concreto de cómo podemos mejorar lo que estamos haciendo. Un poco, en parte, lo que estamos haciendo ahora, que es la comunicación a través de la cámara. Sí, porque la pandemia ha puesto sobre la mesa esta herramienta de comunicación que la verdad es que muy poquitos estaban familiarizados con ella y de pronto yo he visto a un montón de gente totalmente robótica y deshumanizada a la hora de comunicar, porque es como que nos escudamos detrás de la pantalla. Entonces yo ahí me di cuenta y dije, oye, habrá que hacer algo al respecto y habrá que ayudar a la gente para que aprendan a traspasar la pantalla, porque en definitiva, haciendo honor a la verdad, la pantalla, la cámara, es una barrera a la comunicación y lo que tenemos que hacer es traspasarla. Y ahí estamos, Jaume. Y la pregunta del millón, ¿realmente se puede? ¿Podemos superar este obstáculo? Hombre, se puede y se debe, las dos cosas. Por supuesto que se puede y como te digo, se debe porque esta herramienta ha venido para quedarse
Y como yo siempre digo, al final la comunicación es nuestra responsabilidad. Y si yo de pronto tengo una nueva regla de juego donde ahora hay un elemento que antes no había, es mi responsabilidad aprender a incorporarlo a mi comunicación. Y además, algo que es muy importante, que tenemos que darnos cuenta, es que la manera de comunicar a través de la pantalla, al menos mi manera de ver, no es igual que la manera que tenemos de comunicarnos presencialmente. Y hay que conocer esos matices. Que otro día podríamos hablar también de cómo nos ha afectado la pandemia a la comunicación que hablabas tú, face to face, cara a cara, en carne y hueso, porque me imagino que esto tiene un capitulazo aparte. Total. Esto es para otro tips, totalmente. Pero nos ha afectado indudablemente. Ya la mascarilla es un elemento que afecta a la comunicación, queramos o no. Totalmente. Pues vamos, si te parece, a este tips, que es el que hoy nos atañe, y explícanos, porfa, pues eso, lo que hacemos siempre al final del programa, con tips, cómo podemos superar esta barrera, cómo podemos traspasar la pantalla, que la gente, las personas que están al otro lado, se queden con nosotros. Correcto. Creo que nos lo harás a través, mira, de 5 puntos. Hoy me encanta, qué bonito, ahí están. Sí. ¿Empezamos? ¿Me preguntas o tiro yo? No, tira tú porque, bueno... Tiro yo. Es que si visitáis las redes sociales de Marina Stacio, como su canal de YouTube, veréis que ella tira sola, con lo cual aquí estás en tu casa y, por favor, queremos que seas tú en pura esencia. Vale, pues entonces, a ver, en primer lugar, cada detalle comunica sobre ti. ¿Qué queremos decir con esto? Que cuando tú apareces en pantalla, ahora que estamos todos en nuestras casas, todo lo que tiene que ver con esa imagen habla y comunica acerca de ti, acerca de tus gustos, acerca de cómo eres, etc. Entonces, lo que decía antes de la responsabilidad, tenemos que darnos cuenta de que precisamente como cada detalle comunica y habla de nosotros, tenemos que cuidarlo. Hay que cuidar el sonido, hay que cuidar la iluminación, hay que cuidar el entorno, que muchas veces vemos personas que están conectadas con entornos plagados de elementos que al final lo que consiguen es que estés todo el rato viendo los libros que tiene en la estantería y no escuchando lo que esa persona seguro que tan interesante tiene que contarnos. Entonces, tenemos que darnos cuenta de que, sin que tampoco hace falta montar un set de grabación en la casa de ninguno, pero cada uno con los recursos que tengamos, tratar de buscar el mejor espacio posible, lo más limpito posible, lo más neutro posible, para que el mensaje cobre mucha más fuerza. Ese sería el punto número 1. En este primer punto, por resumir una de las cosas súper interesantes que has dicho, no a la distorsión. Correcto. No a la distorsión para que todo el protagonismo se quede en nosotros y sobre todo en el mensaje que tenemos que trasladar. Que no haya nada que capte demasiado la atención. Más allá de nosotros, me refiero. Segundo punto. Implica a tu cuerpo y a tu voz. Bien, ¿por qué digo esto? Ya antes del confinamiento, antes de la pandemia, ya había cabezas parlantes por el mundo. Pero ahora, con la pantalla de por medio, el número de cabezas parlantes se ha multiplicado por 200.000. ¿Por qué? Porque, claro, ahora estamos limitados en el espacio. Estamos sentados, estamos con una mesa. ¿Y qué es lo que ocurre? Que mucha gente lo que hace es esto. Se pone con las manos, por ejemplo, debajo de la mesa y desde aquí se pone a contar cosas. Y tú te das cuenta como la gente solamente está comunicando, bueno, más que comunicando, hablando a nivel cerebral. Me limito a soltar palabritas. Y no. Y aunque estemos a través de la pantalla y con una mesa y con una silla, tenemos que utilizar nuestra voz y tenemos que implicar el cuerpo. Por ejemplo, las manos, que muchas veces se ocultan. Y las manos son herramientas de comunicación súper potentes y se tienen que ver y tenemos que dar rienda suelta también a que ellas se puedan expresar. Así que somos palabras, cuerpo y voz. Y todo eso tiene que estar sobre la mesa a la hora de comunicar. Y no somos sobre todo bustos parlantes, Marina, bustos parlantes porque... A veces también, hemos pasado todos por ello, pero a veces tengo la sensación de que como no nos gusta o como no nos sentimos cómodos, seguros, queremos que pase cuanto antes y vamos a piñón. Y aquí yo metería la frase que tú dices súper orgullosa de uno debe divertirse con todo lo que hace. Claro, eso tiene que ver, Jaume, también con estar presente en cada cosa que hacemos. Porque justo lo que tú has dicho es verdad. Mira, suelto el rollo... y ya está, y desaparezco, hago chas y desaparezco. Y no, eso se nota mucho para las personas que están al otro lado. Y yo creo que no hay nada más bonito de ver, aparte de lo que tú acabas de decir, que cuando tienes a alguien frente a ti que se está comunicando, por ejemplo, a través de la pantalla, que quien esté al otro lado tenga la sensación de wow, no hay nada que le apetezca más hacer a esa persona en este momento que estar haciendo lo que está haciendo. Total.
Vamos al 3, Marina, ¿te parece? A este elevemos la energía. Por favor. Sí, porque, a ver, es importante siempre tener energía, pero en este contexto todavía más. Porque fíjate que es muy difícil captar la atención de la gente, entonces necesitamos tener una energía un poquito más elevada. Cosas prácticas que yo recomiendo, por ejemplo, evitar tener la espalda pegada al respaldo de la silla, porque si yo me pongo ahora mismo con la espalda pegada, me desconecto. Tal cual. Y se desconecta mi comunicación, entonces yo siempre recomiendo tener la espalda libre y ligeramente inclinada hacia adelante. Por ejemplo, esa es una cosa que nos puede ayudar mucho. Además de eso, a mí hay una cosa que me gusta decir y es tener la espalda conectada. No así, porque desde aquí me aburro yo y aburro a los demás. La espalda conectada es un poco esa sensación como si de pronto alguien llegase por detrás y te echase una jarra de agua fría. Esa sensación como de recoloque, ¿no? De espalda conectada, que no tensa, sino conectada, desde ahí transmitimos mucha más energía. Y luego también yo sugiero aquellas intervenciones que sean más importantes, una reunión importante, un webinar, un vídeo, etcétera, que dediquemos unos minutos previamente a la preparación, a ponernos música que nos motive, que nos entusiasme, porque cuando te plantes aquí vas a transmitir mucha más energía que vas a proyectar. Me interesa y me da mucha curiosidad el punto número 4, porque a veces esto nos podemos despistar. ¿Quién es Marina, el verdadero protagonista? Pues ahora mismo, hablando yo contigo, tú. Y si pensamos más allá, la audiencia. Es decir, esto es súper importante. Normalmente tenemos el rol cruzado. Pensamos que el responsable es el que nos escucha, ¿no? Bueno, yo suelto mi rollo y él que se responsabilice de si lo entiende o no, él sabrá lo que hace. Y pensamos que los protagonistas somos nosotros, los que estamos comunicando en ese momento. Y no. Para que la comunicación sea verdaderamente interesante y generosa, tenemos que quitarnos el foquito de aquí y ponérselo a las personas que están al otro lado. Y esto, Marina, perdona que te corte, pero incluso nos va a venir bien para quitarnos un poco de presión, ¿no? Todo, o sea, es que es una herramienta potente para todo, pero justo los típicos nervios. Hay mucha gente que me dice, yo es que cuando comunico a través de la cámara, me pongo muy nerviosa porque como me estoy viendo, me veo con los gestos y digo, pero es que el foco no lo tienes tú. Si es que en el momento en el que tú te centras en los demás, te olvidas de ti mismo, te olvidas de los posibles nervios que puedas tener y en el fondo te conviertes en alguien que está ahí solo y exclusivamente para aportar valor. Y además, cuando te pones, mejor dicho, el foco en el otro, tu comunicación cambia, tus mensajes cambian, porque no son mensajes que te diriges a ti, son mensajes que diriges a la audiencia porque sabes y porque la entiendes. Con lo cual el foco siempre hacia afuera, siempre. Bueno, que sepas que estoy recolocando mucho mi espalda porque a veces yo soy el primero que me columpio, ¿eh? Y acabo un poco como... Claro, a ver, depende del contexto, tampoco pasa nada, pero es verdad que para determinadas comunicaciones esto es un horror, estás totalmente desconectado, hay que estar inclinado hacia adelante. Y vamos al 5, que no por ser el último, me encanta decirlo siempre, es el menos importante, al contrario. Al contrario. Porque, decíamos antes, es que, jolín, con la cámara muchas veces la comunicación se deshumaniza. ¿Por qué pasa esto? Porque, claro, muchas veces tenemos que mirar al objetivo y la gente no está familiarizada con comunicarse con un objetivo, con una cosilla negra que le está mirando. Y fíjate qué importante es esto, por ejemplo, en tu caso, ¿no? Como reportero, que tú estás dirigiéndote a cámara y no estás viendo a las personas que están al otro lado. ¿Cómo humanizamos eso? ¿Cómo humanizamos esos encuentros cuando no vemos a las personas que están al otro lado o cuando nos grabamos vídeos? Para mí el mejor consejo es que pensemos en todas las personas a las que dirigimos ese contenido. Es decir, que no veamos un objetivo negro, una cosa inanimada, sino que veamos y visualicemos a personas concretas. Y si nos cuesta mucho pensar en grupo, porque nos puede poner todavía un poquito más nervioso, mamá y papá, que nunca fallan. Por ejemplo, el poner a alguien de tu entorno visualmente y decir, a ver, yo, si tuviera un amigo o tuviera a mi hermano o a mi madre delante, ¿cómo le diría esto? Y ahí es cuando verdaderamente consigues humanizar de verdad la comunicación. Marina, pues voy a hacer una cosa que me encanta como hacéis tú y Ami Bondía, que sois tándem en Emprende, en Televisión Española, y yo nunca, o sea, no me sale porque no domino, además, este efecto espejo que hacen los móviles con las cámaras y tal, pero vosotros,
cuando os dais paso, os miráis a los ojos. Voy a imaginar que la pared que tengo a mi izquierda eres tú, para humanizarla. Que tengo que mirar para allá. Mira, me encanta mirarte los ojos, es que queda estupendo. Pero esto, tú y ella lo hacéis de lujo y a mí se me da fatal. Pero mira, es que hasta incluso un beso nos podríamos dar así. A ver, ¿lo podemos probar o qué? Venga, 1, 2 y 3. ¡Mua! Bueno, hemos sido un poco descompensados, pero bueno, lo hemos intentado, Jaume. Pero bueno, estaba compensada la energía, Marina. Total. Escúchame una cosa importante, antes de que te vayas. Esto ha sido un pequeño aperitivo, 5 tips que, bueno, yo creo que eres súper generosa para toda la gente en nuestra audiencia. Le van a venir muy bien para comunicar mejor ante la cámara en tiempos de pandemia. Pero si alguien se ha quedado con ganas de ampliar estos 5 puntos que tenemos aquí, justo aquí, míralos aquí, 1, 2, 3, 4, 5. Yo les doy un consejo, que se metan ahora mismo, cuando acabe el programa, a www.marinastacio.com, que es tu super página web, y tienes una pedazo de academia virtual, que sé que estás con cursos. Dinos, yo sé que son plazas limitadas porque te gusta trabajar, pues eso, muy personalmente con cada alumno, pero ¿estamos a tiempo de apuntarnos a algo de tu oferta académica? Por supuesto, mira, uno de los cursos es el arte de hablar en público, que ese directamente se puede tener acceso a él en cualquier momento del año porque está ahí alojado, es un curso online todo con vídeos y un montón de ejercicios. Y luego los talleres de Aprende a Comunicar a través de la cámara, justo hoy lanzamos una nueva edición, pero que la gente se meta porque aunque son grupos reducidos, yo de manera recurrente cada poquito tiempo voy a estar lanzando nuevas ediciones. O sea que se metan en marinastacio.com, que ahí podrán ver todas las nuevas fechas. Pues querida, muchísimas gracias. Ha sido un enorme placer. Y igual, aunque me gusta mucho comunicar contigo ante la cámara, comunicarme contigo a través de la cámara, a ver si algún día se produce el encuentro cuando todo mejore en carne y hueso, porque lo estoy deseando. Yo también, que lo sepas, yo también. Espero que sea pronto, Jaume. Gracias por todo. Gracias a ti y muchísima suerte. Te mando un beso. Adiós, Marina. Chao. Pues nosotros, con este buen sabor de boca, seguimos adelante, seguim endavant, perquè no deixem de parlar de noves tecnologies també, i ho fem amb el nostre realitzador. Arriben els virals de Jordi Llapuz. Sí, aplaudiu-lo, per favor! Aplaudiu-lo! Perquè ho vaig a dir, i és que no m'ho callo. Gràcies a aquest home hem tornat, ha tornat fan de carpeta! Ara deixeu-m'ho dir a mi, a veure qui ho fa millor, va. Deixeu-me dir, escolteu-me tots, gràcies a aquest home ha començat una vegada més i existeix fan de carpeta. No, un moment, perquè sembla que mos féssim la pilota gratuïtament, però jo ho he dit de veritat perquè deu fer cosa de 2 setmanes, vaig rebre un WhatsApp d'est home, me va contactar per a dir-me Jaume, una cosa, a veure, quan fem lo fan de carpeta del mes de gener? I va ser el plan, uala, tornem! O sigui que si no hagués sigut per anar això, no haguéssim tornat, i és real, nega-meu. No, te vaig escriure jo, però ara nega'm tu que estaves esperant, cada dia estaves mirant el mòbil, no m'escriu, no m'ho proposa, aguanta una setmana més, a veure, aguanta una més, i quan vas veure el meu missatge dius, sí, fan de carpeta comença, altra vegada, 2021. Soc així de cutre, anava de dur, però en pic me vas escriure tu, la duresa va durar 2 segons, o sigui, en 2 segons va desaparèixer... Sí, a veure, espera, deixa'm pensar, vale. Exacte. Espera't un moment, que miro l'agenda. Perfecte, sí. Fem-ho. Bueno, abans que res, abans d'anar a la teva secció, els teus supervirals, tot bé? Sí, no mos podem queixar, Jaume. Bé dins de les dificultats, confinaments, jo tinc criatures, com bé saps, per ara el col està aguantant, ja veurem, perquè ara hi ha moments difícils, este gener hi ha moments difícils per a molta gent, i no només per a mi, per a molta gent, però bueno, com només podem mirar cap a dalt i com només podem anar a millor, és el que hem de luchar i és l'objectiu de tots, ha de ser l'objectiu de tots. Sí, agraeixo que digues això perquè quan arribes a cert punt, quan arribes tan cap avall, només pots remuntar i alzar el vuelo que diuen, i esta ha de ser l'actitud, perquè si no és esta, mos acabarem
afonant i... Vamos, que s'ha de ser positiu. I ho han de fer tots, hem de luchar tots, tio. Tots hem de ficar de la nostra part i bueno, estan ficant totes les eines a l'abast i tota la informació a l'abast, tota la informació possible. N'hi haurà alguna que se la guardaran, però a l'abast per a que poguéssim fer les coses bé. I hi ha gent que no, tio. Hi ha gent que no les està fent bé. Però bueno, jo te voldria portar coses virals, coses divertides. Canviem de tema perquè si una cosa han fet sempre fan de carpeta és precisament no parlar ni de la pandèmia, ni del virus, ni de tot. Ja se'n parla prou. Aquí venim a xalar i a desconnectar un rato. Per tant, esteu benvinguts a la secció de Jordi Llepuz. Molt bé. No res, bueno, durant un mes temes virals n'han hagut moltíssims i clar, ha sigut molt difícil fer una tria, però he intentat, doncs mira, agarrar els més frescos perquè si no ja no serien virals i com bé saps, han passat a la tormenta Filomena, que han hi hagut, sí, afectacions, però també hi ha hagut estampes molt boniques. Per això dies lo dels temes més frescos, no? És que com ho lligues, sinsaps. I, mira, t'ensenyo una foto que s'ha viralitzat moltíssim. A veure si... Dis-me si l'has vist, te la punxo. Claro, és que no et puc... És que jo sóc molt romàntic, Jordi. No et puc enganyar. L'he vista i l'he revista. M'encanta. És molt bona, és molt bona. És molt bona. O sigui, estan al mig de l'A2. I és una parella... És brutal. O sigui, gràcies per dir-ho, perquè no sembla l'A2. O sigui, no, és que no sembla l'autopista. T'ho estava dient i estava dubtant. I tinc que recordar que l'article sí fica que és l'A2. Sí, és una autopista, tio. És una autopista, però bueno, tallada, evidentment, i hi ha una parella que es besa al mig de la... Pareix que podria estar preparada, però no. Llavors, la fotògrafa és una tal Maria de la Cruz que fa la foto i perquè sigui la feina o el que sigui, la parella marxa i ella marxa per cada un a la seva direcció. Llavors, el que fa la noia és publicar la foto a l'Instagram i dient, ostres, jo no sé qui és esta parella, podríeu aconseguir de trobar-la? A veure si entre tots compartint la foto la podríem trobar per donar-los la foto perquè és una foto digna de tindre al mitjador de casa. I bueno, es va viralitzar, la va compartir moltíssima gent, 14.000 me gustes, al mateix post de l'Instagram 866 comentaris dient, ostres, doncs vinga, va, a veure no sé què. Fins i tot la va compartir Iberia. Això és locura màxima. Això sí que és viral, perdona, Una línia d'avions, la línia aèria espanyola, Iberia, ella misma. El post de l'Instagram és molt xulo perquè diu beso en la A2, amor en tiempos de Filomena. Diu, no sé quiénes son, pero esta foto es un poco de enmarcarla en su salón. No por bonita, sino por irrepetible. Cuánta raó. Sería bonita encontrarles para darles... Es de ayer sábado por la mañana, a la altura de la Avenida de América, por si justo los conocéis. I bueno, la gent va començar a compartir i anaven a la recerca d'esta parella. Jordi, només un apunt. Ara estic pensant, gràcies a la teva secció, que ara perquè quan fem una foto i mos passa el que li va passar a Maria de la Cruz, que és amiga nostra de tota la vida, perquè avui en dia hi ha internet, hi ha una cosa que es diu Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, però això passa fa 50 anys i si t'he vist no me acuerdo. O sigui, si en aquell moment no marxéssiu, ja no els trobes mai més. Correcte. Correcte, bueno, si surt publicat a un diari i la parella veu comprar el diari o el tiet el diari i la veuen, però de refilón. En esta manera, pues sí, la recerca o la informació com corre com la pólvora, pues d'esta manera pots arribar a trobar. Però no sabem ara, en aquests moments, no sabem si la van trobar. Encara no l'he desvelat. Iberia, el que va fer, diu si realment se troba la parella, regalarem uns bitllets d'avió a París. Damunt! Hola! És que s'està al moment adequat, al lloc adequat, Jaume. Totalment. Però t'he de dir que la fotògrafa va veure una cosa que a la foto no surt. I tenia un as a la manga, la fotògrafa. Claro, t'ho imagina't que truco jo i la meva dona i escolta que som nosaltres. Així podrien sortir de persones.
O sigui que Maria de la Cruz damunt ho tenia tot preparat per a fer una mica de policia del plan corroborar, no? Verificar si... Perquè, claro, jo també surto com a candidat, m'invento una parella del plan Iber i em paga un viatge. Hola, soc jo. No? Correcte. Bufanda, buf, gorro, jaqueta... Podem suplantar la identitat en seguida. També t'he de dir, ara que no mos sent ningú, que possiblement estaria tot pensat. Ai, no. Va, no em siguin aguafiestas, Jordi. Possiblement, diu, mira, saps què? La penjaré a Instagram. I com ara me fa peresa anar hasta allà estan ells, pues la penjaré a Instagram i a veure si es fa viral. Jo què sé. Tio, això et passa per fer esta secció, que, claro, ara tu ja tot ho veus, tot el que fa tothom ho veus en un rerefons, en un objectiu ocult de ser viral. Però no ho veig negatiu, ho veig molt estratègic, no, ho veig professional. Bueno, sí, és allò de tothom té dret a buscar-se la vida, no? Claro, i les redes socials són un escaparate. Llavors, com he de fer l'escaparate gran? Doncs tu busques les teves estratègies. Superimportant, això. I saber-ho fer encara és més important i encara té més mèrit. La Maria de la Cruz, que és amiga nostra de tota la vida. Qüestió, que l'as de la màniga, saps quin era? Que era cada un que li va trucar hola, mira, sí, som nosaltres. Vale, i què portàveu a les mans? Se veu que portaven algo a les mans per a celebrar este reencontre que van tindre. I portaven un parell de cerveses que era per a celebrar el reencontre després de 2 anys, esta parella. Vale, perquè aquí està el kit de un altre kit de la qüestió. No t'ho he explicat? Clar, explica això, que és superbonic. Vale. Jo crec que en este amor romàntic, este tipo d'amor de pel·lícula passa, és possible, i esta història mos ho confirma. Correcte. Vale, pues esta parella se veu que sortien des dels 16 anyets que sortien. Però per qüestions de la vida, feia 2 anys que s'havien donat un temps i després de 2 anys s'havien retrobat aquell dia. I m'estàs dient que esta foto és del dia en què ells se tornen, se retroben, tornen a quedar per a donar-se una segona oportunitat i per a tornar-ho a intentar? I per a donar-se el seu primer visita després de 2 anys. I portaven 2 cerveses a la mà que a la foto no es veuen. I la fotògrafa diu, sí, i què portaves a les mans? Jordi, prou perquè ploraré. Prou, per favor. Bueno, i per favor, resol el misteri. Com acaba la història? O sigui, la parella s'acaba identificant, acaba apareixent... Acaba apareixent perquè veuen... Home, suposo que van dir a veure lo d'Iberia i van flipar i van trucar en seguida, o van dir a escriure a la fotògrafa, i Fico gràcies al caso, Fico que han seguit el cas molt, molt damunt i la Clàudia Ibáñez s'ho ha currat i ha fotut un article bastant xulo i aconsello que el mireu. I sí, apareixen i quan apareixen la fotògrafa els pregunta i què porteu a les mans? I hagués pogut dir un bolso, un gorro, una bufanda, uns pans. Doncs no, van dir les 2 cerveses. Molt bé, ets guanyador d'un viatge a París. Sí. Brutal. I parlant de cerveses, has vist l'últim anunci de cervesa de la tele? Jordi, ho sento, és que avui també soc una mica aguafiestas jo perquè tot el que em preguntes t'he de dir que sí, claro, també ha passat ja fa un munt de temps que no fem fan de carpeta, hem tingut molt de temps i m'ho he mirat i m'ho he remirat tot. Me pots dir que sí, Jaume, me pots dir que sí. Sí, visca Lola Flores, visca Lola Flores. Ay, dentro vídeo pues. Tú sabes por qué a mí se me entendió en todo el mundo. Por el acento. Y no solo me refiero a la forma de hablar, que también me refiero a ese pellizco, a esa forma con la que te llenas el pecho de alegría, con la que rebañas un huevo frito, con la que te pintas el rabillo del ojo. Acento es que se te vean las costuras y los dobladillos, que se te escucha hasta el hipo. Da igual si eres de la Conchinchina o de la línea de la Concepción, cajero del supermercado, catedrática o ministro. Manosea tus raíces, que de ahí siempre salen cosas buenas. A todo esto lo llaman ahora empowerment, ¿no? Sí, Lola, pero tú siempre lo llamaste poderío. Con mucho acento. El acento
es tu tesoro. No lo pierdas nunca. Iole. Bueno, clar, jo ni que ho intente ho faig tan bé com ella. Jordi, és que això és la resurrecció d'un mite. Brutal, brutal. Bueno, jo no vaig ser molt fan, perquè no la vaig seguir massa. Perdona? Doncs què fas aquí a un programa que es diu Fan de Carpeta? Jo soc fan de carpeta teu. Vale, te perdono. Digues. No, o sigui, no la vaig seguir massa, però el que m'ha llamat molt l'atenció, a part de que li donen vida a un mite, com tu bé dius, és com ho han fet. Com ho han fet? És la meva pregunta. El primer que penses és han digut agarrar trossets i tal, no sé què, no sé quantos, però investigues i mires i preguntes i llegeixes i és animal la tecnologia que han utilitzat per ressuscitar a la faraona. Vale, perquè aquí ve la meva pregunta. Jo, quan lo vaig veure per primera vegada, em pensava que això era un vídeo que ja existia d'ella i que l'havien reaprofitat. Pues, potser que li havien fet tractament de color, que l'havien millorat, però que ella ja havia fet aquestes declaracions o ja havia gravat quan estava viva este vídeo. Això és així o no, Jordi? No, jo també estic d'acord i és el primer que vaig pensar, que s'estan fent meravilles quan ressusciten imatges antigues, les rescaten i tal, tractament de color, filtros, tal. Però es veu que no, han utilitzat, o sigui, és una model que ni imita la veu, ni imita els gestos, però sí que la vestixen, deu tindre uns rasgos així agitanats com era ella, però sí que utilitzen un sistema de 5.000 imatges de Lola Flores reals on miraven els gestos i els rasgos i han implantat la cara. Que fort. Sí, és brutal. 5.000 imatges, això és tot un procés pel que em dius. És un procés de postproducció. Sí, mira, ara te ho ensenyo. Vale, que fort. Mira, Esta és la model de la que em parlaves? Correcte. La tècnica es diu deepfake. El procés es diu deepfake. Correcte. Mira, veus, totes aquestes són les imatges que van estar utilitzant. Vale, de les 5.000 imatges que parlaves, no? Correcte. Mira. Aquí hi ha un treball al·lucinant, I per ser Cruzcampo, que no ha sigut de les que sempre ha destacat fent anuncis, esta vegada han clavat bastant. I el missatge de l'anunci... Però, Jordi, una cosa, m'encanta que ens ensenyes este procés que no s'ha vist, o sigui, què és el que hi ha detrás per a poder aconseguir esta imatge de Lola Flores, la model, físicament no s'hi sembla, és que no s'hi sembla en res. No, és veritat. Brutal. Però mira el procés, mare de Déu. Aquí utilitzar punts de tot el que és les celles, el que és el moviment de la cara, per a ficar-li damunt de la model. Això és el que fem cada cap de setmana tu i jo, el deepfake, no? Sí, quasi, sí. Ara, quan acabéssim el fan de la carpeta, ne farem uns quants més. I el missatge, no sé si has vist l'anunci, però el missatge és molt bonic, A mi m'agrada i sobretot que som de les Terres de l'Ebre, l'agarro i me'l faig meu. Perquè parla del seu acento i tot i el seu acento va arribar. Vull dir que no ens hem d'avergonyir del nostre accent i que ens hem d'empoderar per tindre un accent diferent. I tots són acceptables. El català té diferents dialectes, el castellà té diferents dialectes i ho hem de defensar molt, perquè te'n vagis a un altre lloc que sí que parla el mateix idioma, però en diferent dialecte no tens per què avergonyir-te i canviar de dialecte. Estàs d'acord amb mi? Sí, paraula per paraula del que has dit, copio, pego, subscric, paraula per paraula, bravo, totalment d'acord, i m'encanta una frase que diu l'anunci que mentre l'has posat al principi l'he apuntat, diu el acento es nuestro tesoro, no lo perdamos nunca. Sigue, per favor, gravemos això a muerte, a foc. El acento es nuestro tesoro. L'accent és un tresor, no el perguéssim mai, perquè a vegades sembla que te'n vagis fora, perquè evidentment per faena, pel que sigui, momentàniament pots deixar les Terres de l'Ebre com a residència habitual. I te'n vas fora i sembla que pergues l'honor. No, t'ho està dient Lola Flores, es nuestro tesoro, no lo perdamos nunca. Correcte.
bravo. Que fort, que fort. Per cert, la veu que llegint un dia d'estos l'ha posat, dis-ho. Ah, no, calla, no me'n recordo, espera't. Sí, és veritat, ara m'ha vingut al cap altra vegada. És que, clar, jo pensava, com han aconseguit una veu tan apareguda que entenc que també aquí hi ha tot un procés brutal de postproducció que no ens podem imaginar. Ho estic buscant, no recordo qui l'ha ficat, però és veritat que hi ha un procés també minuciós, en tècniques noves, en programes nous, programes que no han desvelat, i tu te'n recordes qui la va ficar? No, estic fent temps perquè vull que ho digues tu. Sí que me'n recordo. Me presiones, bandido. És que jo soc molt... És com un concurs, te quedan 30 segundos. Te estás a punto de llevar el bote. 25. No, això sí que és en directe. Això és directe. YouTube, fan de carpeta. Voleu saber si Jordi s'emporta el premi? Ah, hombre, la 20 segons. Lolita, la que imitó la voz de su madre. Correcto. Bravo. Sí, m'encanta perquè llavors entenc també que hi ha una complicitat i una aprovació màxima per part de la seva família, perquè si sa filla ha ficat la veu, bueno, a banda que deu hi haure clink-clink també. Sí, xacang, segur. Però bueno, suposo que és un projecte molt xulo, no? Home, perdona, jo, Lola Flores, no és res meu, més enllà de que em pugui agradar més o menys, però suposo que com a familiar veure este vídeo és un regalo, perquè és com si, de veritat, com si l'haguessin ressuscitat. És brutal, torno a ficar. Perdona'm, però és que ho torno a ficar. I sé que m'estic passant de temps perquè sóc el primer que te controla el temps. Però és brutal, li han donat vida. Bueno, és la senyora, la modelo. Mira. Sí. És que em quedo al·lucinat. És al·lucinant. James, fot-me fora ja. No, mira, de fet t'ho vaig a dir. Apanya't. O sigui, tu ets el realitzador, poses i traus. Jo m'aixeco, perquè vull que acomiades tu el programa. No m'ho faig, això. Sí. Bueno, per cert, patrocina aquest espai Art de Marta. Bravo la capsa, que per fi l'han posat al plató. Gràcies, Marta. Però jo m'aixeco i com al principi ho he fet tan malament per explicar algo tan senzill com és el nou horari de fan de carpeta, perquè és del plan. Jo volia fer-ho fàcil i ho he fet superdifícil. Li he pegat 1000 voltes. Vull que acomiades tu el programa i que li expliques als nostres seguidors quan mos podran veure a partir d'ara. Adeu. Suerte. ¿En serio? Pues sí, sembla que sí. ¡Jaume! Vale. De fans de carpeta a seguidors, res, jo no sé fer aquestes coses, però sabeu que mos podem trobar cada últim dissabte de mes. Mos trobem en fan de carpeta, en novetats, en curiositats, en coses que vos poden interessar o agradar, i no puc dir més. L'únic que sé fer és jo, realitzar, i moltes gràcies per tot, i tiro careta. Ciao!